Bones, què tal? Això és Enrolats i jo sóc l'Ici. El pla d'avui és fer un resum del que ha passat a les temporades 1 i 2 de la campanya Enrolats. Així que, si no els has vist però vols ficar-te al dia amb la temporada 3, aquest és el vídeo adequat. La Dara, la Seithir, en Bakrin i en Kiras ja havien tingut les seves aventures. Podeu veure aquest resum a YouTube, tinc un vídeo de les aventures prèvies abans d'emetre, que es diu Resum 0, està al canal de YouTube. I bé, ara el que faré serà destacar una mica els personatges que han anat apareixent al llarg de la campanya. Començarem primer pels que la colla du, és a dir, els jugadors. En Kiras, és en Carles, era en Carles al principi de la campanya, era un clergue del temple d'Irori. Irori és una deïtat que creu bàsicament en la disciplina i l'automillora. Aquest Kiras marxa del temple perquè per diferents raons, però també perquè vol buscar més endavant el bisbe Vernicius, que és un bisbe corrupte que ha robat una relíquia que més endavant descobrim que és una esfera i que en Kiras vol recuperar més que res per seguir amb la missió que se li va assignar al seu temple, a la seva deïtat. Després tenim a la Seithir, que és en Grier, que és una fatiguera que va estar descobrint els seus poders, ha fet gliades vàries al seu passat i ha de fugir de la ciutat de Telduar i d'aquesta manera coneix la colla i la coneix a un vaixell. S'ajunta amb la colla i va buscant respostes. I llavors tenim a l'Aldar. L'Aldar és la Núria, que és una noia que bàsicament toca música i amb aquesta fa màgia. És una barda pels que coneixeu del tema de classes. Ella està marxant d'un matrimoni de conveniència, un matrimoni amb el Pilolka, que és el seu marit, realment és marit, i la casen, i el dia que havien de consumar el matrimoni, l'Andara va decidir apunyalar els testicles d'aquest bon home i marxar corrents. Aquest home la persegueix, però això ara anirem a aquest tema. També tenim en Bakrin, que és un nan guerrer que està buscat per formar part d'una petita rebel·lió a la seva terra, a Kratokur, la seva ciutat natal, que està situada a les terres nàniques, les terres de Tarnarok, que són les terres a les que la colla s'ha vist obligat a anar i ha acabat com tornant una mica cap a la seva pàtria. Més endavant deixarà la colla per tornar a formar part d'aquesta rebel·lió. I bé, presentats els membres de la colla, o els jugadors més aviat, passo a presentar NPCs, que potser els hauríem de dir PNJs, no? En català. Tenim a l'Ernicius. L'Ernicius és el cap de la religió d'Irori de Telduar. És qui ha robat l'esfera, que en Kiras vol, i que més endavant anem descobrint que molta altra gent també vol. Per tant, és com el fil conductor de l'inici d'aquesta missió d'anar a recuperar aquesta esfera. Ell és qui té l'esfera, físicament, en algun lloc que encara no saben, de la Serra Blanca, que és una part del país nànic. Llavors hi ha la Vera, que és una noia jove que treballava al vaixell aquest del que hem parlat i que més endavant es tornen a trobar amb ella. El que no saben és que realment no és ella, que és una cosa que descobrim una mica més endavant. I ella és qui els hi dona la ubicació del bisbe Vernicius. Per una altra banda tenim el Donovan. El Donovan és un humà, és presentat com un humà alt i fort, que sembla així com mig guerrer, però que és un presoner. És un presoner d'uns mercenaris, que ara parlem d'aquests mercenaris també. Es veu que descobreixen que el Bail Bonestein ha ficat una recompensa sobre en Donovan. Bail Bonestein és un nom, quedeu-vos amb aquest nom, perquè és dels més rellevants de la trama. Té alguna mena de vincle amb la Seithir, d'amistat, que no s'acaba d'entendre d'on ha sorgit. Més endavant descobrim que el personatge està relacionat amb la trama principal. Li dona un pergamí a la Seithir, i amb aquest pergamí, que el llegeix accidentalment l'Aldara, de fet, allibera els poders de la Seithir a un nivell que ella no pot controlar moltes vegades, que això també té conseqüències durant tota la partida, totes les partides i totes les sessions. També descobreixen del Donovan que no es pot allunyar del mar. Per alguna mena de maledicció, ell està condemnat a viure a prop del mar i no pot anar terres endins. També sembla que té una rivalitat amb Bail Bonestein des de fa molts anys. I llavors tenim els mercenaris que han capturat en Donovan, que són en Jadon, la Bèstia i en Gret, que és un altre que no és gaire rellevant, aquest no en parlarem. Però en Jadon és un caçarrecompenses que la colla ajuda. En un moment que s'emborratxa, està a punt de perdre el vaixell, però decideixen portar-lo al vaixell perquè no el perdi, i ell els hi paga, doncs venent el Bakrin a les autoritats a canvi d'unes monedes de plata. Aquesta és la primera traïció. La segona és quan el marit de l'Aldara, que l'està buscant, es troba amb ell és contractat per buscar l'Aldara i segrestar-la. És a dir, en Jadon va darrere de l'Aldara
per portar-la amb el seu marit, del qual ha fugit. I sempre els hi va seguint els passos. I llavors ja anem al tema. Bael Bonestein. Bael Bonestein és un duc. És un duc de Terra Gris, que és una de les regions del País Nànic. O sigui, no és un duc de la regió, sinó que en aquella mateixa regió de Terra Gris hi ha diversos ducs, i ell és un d'ells, i és un dels que ostentaria el poder si el votessin, perquè hi ha una espècie d'eleccions que no són del tot democràtiques, però que al final el duc successor es tria. I ell no té molts números. Bé, això en realitat no ho he explicat a la campanya, però és una cosa que podria ser sabuda així. I aquest és un dels seus objectius, reunir les 4 esferes de les que han estat escoltant parlar els nostres amics, dels quals una té el Vis Vernicius i volen recuperar. L'objectiu d'aquest home és aquest, trobar les 4 esferes. Per què? Ja ho sabrem en el seu moment. Ell també, com hem dit abans, està enfrontat al Donovan. I diu que en Donovan va matar a la seva dona i al seu fill. Que és una cosa que haig de dir que els meus jugadors han passat bastant per alt. El Bael Bonestein ha dit que té una herència, que no se sap encara ben bé què és, però ho podeu saber si mireu a l'últim one-shot d'Ombres, que està penjat al canal. Hi ha 3 famílies que poden tenir aquesta herència, ja que no té hereus, el Bael Bonestein. L'herència aquesta és el preu que ha posat per qui li porti més esferes. Realment és simple, ell vol les esferes i a canvi doncs donarà la seva herència. De les 3 famílies tenim el Wanderhook, que només és ell en aquest moment, Sminer, que és la família de la Luthia Sminer, de la que ara parlarem, i els Dorothin, que és una tercera família, de la que no hem parlat gaire, la veritat. Llavors, Ron Wanderhook. Ron Wanderhook s'ha descobert, conforme avança la trama, que és una espècie de nigromant i que busca les esferes per entregar. Stein. És una de les 3 famílies que opten a l'herència i també sabem que s'han enfrontat, és el que s'ha enfrontat més directament a la colla. Primer al vaixell, sense saber ben bé qui eren i a través d'un súbdit, després a Darum amb un atac màgic del que ara parlarem, sense veure'ls directament, i després al final, que també ho explicarem ara al final. Llavors tenim a la Luthia Sminer, que la Luthia Sminer és també membre de la família Sminer. Aquesta família sí que és més gran, però ella seria la que tindria l'herència, i té el control de la Guàrdia Daurada. És una figura molt poderosa a la ciutat de Darum i va entregar la primera de les 4 esferes a Bael Bonestein, segons saben, assegurant-se bastant números en tenir ella l'herència. I és la que realment té més poder polític de tots els que hem anat parlant. I llavors tornem als jugadors, perquè hi ha un moment que la colla canvia de forma, entra una altra persona nova, un dels jugadors canvia de personatge, i llavors tenim en Narsok i en Gruk. En Narsok és el paladí de Shelyn, que és la deïtat de l'art i la bellesa, i està en peregrinatge. Ell, en secret, el secret que guarda, que descobrim durant la trama, és que és un Aasimar, una criatura de sang celestial, o que té una mica de sang celestial, i hi ha un moment que es fa evident la seva naturalesa. I per una altra banda tenim en Gruk, que en Gruk és un agent enviat pel governador de Terra Gris. El seu governador sospita de Bael Bonestein perquè està fent moviments estranys. Està ficant recompenses a unes esferes que no sap ben bé què són, a un tal Donovan que no sap ben bé qui és, i també sospitosament ha mort el germà del governador. Així que en Gruk el que està fent és una mica investigar sobre aquests temes sense saber molt bé per on començar. Per sort es troba amb la colla i bé, ara explico com va això. I anem a Darum, la ciutat del sud de les terres nàniques. Allà és on en Kyras i descobreix que hi ha 4 esferes, que hi ha 3 cases que volen aconseguir aquestes esferes que són per l'herència de Bael Bonestein. Sap que el temple d'Irori en guardava una i que l'ha de recuperar. Llavors, amb aquesta missió és una mica el que arrossega tots els membres del grup a buscar l'esfera. Tant en Bakri, la Seth i l'Eldara estan realment perduts una mica amb els seus objectius i això és el que els uneix a fer una colla. També durant el procés, en Kyras aconsegueix un diamant per ressuscitar a algú. Una vegada ho podrà fer. En aquell moment, en Ron Wanderhook ataca a Darum. A grans trets, el que fa és obre un portal, entren dimonis, muere mucha gente, es congela la ciutat, ells han de fugir per potes, no tenen res a fer amb aquest poder i marxen amb els refugiats cap a Rogalba de Baix. Llavors arriba un moment que, irònicament, en Kyras, que és qui liderava una mica aquest objectiu, aquesta missió, ha de marxar perquè descobreixen que el nigromant, en Ron Wanderhook, pot estar volent aixecar cementiris per fer un exèrcit. Llavors ell va amb els seus companys de la religió, els 2 que li quedaven, a aturar una mica aquest home santificant cementiris, evitant que puguin ser aixecats els morts. Delega la missió de buscar l'esfera en Bakrin
la Seithir i l'Eldar. Curiosos personatges. Però també, per la seva banda, els fiquen en contacte amb en Narsok i en Gruk. Segueixen el seu camí cap al nord, hi ha tota la trama de l'Astral, de Rugalba, etc., que no l'explicaré, perquè ara ja no és rellevant, o sigui, era com un tràmit, i va estar molt interessant, va ser molt guai, però aquell tram està tancat, així que seguirem endavant. Allà, el Bakrin, bé, al final s'ha de deixar per anar-se a fer, com he dit abans, la rebel·lió que havia començat, doncs va continuar-la i deixa la colla i se'n va sense ells. Llavors arriben al bosc de les fades. Allà coneixen el Kong, on en Delark ens va fer un cameo de la pífia, i allà descobreixen moltes coses. Descobreixen primer els noms de les 4 esferes, una mica què fan, qui les custodia, que són els elfs per la seva banda, els humans a través de l'església d'Irori estan custodiant la cara de l'Arnisius, els nans en tenien una altra, que sembla que tampoc tenen, i hi ha una quarta, que és l'esfera de la sang, de la qual no s'arriba a saber gaire. I acaben intuint que potser no està de fàcil accés per a una persona d'aquest pla. Ells havien cregut que les esferes, quan les ajuntaves, podien arribar a fer un portal per anar a un altre pla. I van descobrir que no era ben bé així, sinó que precisament era el contrari, que aquestes esferes, la seva existència, el que feien era crear una barrera del món material als altres plans, per evitar que res entrés ni sortís. Ajuntar-les potser fa que aquesta barrera sigui destruïda. També la Seithir, per la seva part, doncs té els seus descobriments i les seves indagacions i descobreix moltes coses, de fet. Potser és el moment de la campanya que s'han explicat més informació. Sap que la seva àvia estava liada amb el Donovan, que per tant en Donovan té molts anys, intueix que centenars. Que Beibon Stein el va paleir i va matar a l'àvia de la Seithir. També sap que aquesta àvia va pactar amb Thon-Kuthon, i d'aquí el poder de la Seithir. Thon-Kuthon és una deïtat, bàsicament una deïtat maligna, que es basa al seu poder i la seva força la treu del patiment dels humans i dels éssers vius en general, i bàsicament és el déu del patiment, un déu enfrontat a Shelyn, la deïtat del Narsok, que eren germans, la seva història explica tota una moguda d'aquest rotllo, i precisament aquell lloc, que era un lloc de peregrinatge de Shelyn, estava intoxicat per Thon-Kuthon. També descobreix que la seva àvia, l'àvia de la Seithir, era una Dorothy, una de les famílies de les que hem parlat abans. Coneix l'herald de Thon-Kuthon, qui la seva voluntat és que les esferes no es reuneixin, i li diu a la Seithir. També coneix a Berethen Kashth, un dimoni que semblava interessat en que es reuneixin les esferes i que està fent petites intervencions. S'havia fet passar per la Vera, que és la que hem parlat abans, que els hi facilita el lloc on està l'esfera amagada, etc. I s'ho mira tot des d'un punt de vista una mica cínic, sudant una mica de tot i rient de la situació. També sabem que els déus no poden interferir directament i, per tant, el que està fent l'herald de Thon-Kuthon està una mica fora dels límits del que poden fer els déus. També sembla que això de que les esferes no es reuneixin és una mica també voluntat dels déus en general. També els déus són un ens tan abstracte i tan llunyà que no s'acaba de saber què volen o què no volen. En aquesta situació, després de tenir tota aquesta informació, amb una sort increïble de la Seithir, treu un 20 natural i un 97 a un dau de 100 i aconsegueix derrotar a l'herald d'un déu. O, si més no, expulsar-lo del món durant uns dies. Que ja és molt. Paral·lelament, mentre ella està sola fent això, l'altra part de la colla està tractant tot l'art del bosc de les fades, que en realitat no són fades, sinó que són dríades, que potser sí que és un tipus de fada, però no era com ells se les imaginaven, i es descobreix que en Narsok és Aasimar, bàsicament no ho pot amagar quan se li veuen els ulls blancs, l'aureola i les ales que desenvolupa just en aquell moment, i gràcies a la lluita de tots ells s'allibera el bosc d'aquesta maledicció, netejant la influència que tenia Thon-Kuthon, també amb l'ajuda, evidentment, del Delark aquí present, o del Kong, qui agafa la banana que ells li deuen d'una altra forma, però en realitat era una relíquia seva, que estava com manipulant una mica a totes les entitats del bosc. Bé, llavors, els nostres protagonistes marxen del bosc cap al nord i ja a punt d'arribar a on s'amaga l'Arnisius. Allà, per anar a descansar a una cova, on troben a la bèstia, que era la mercenària que havien conegut al vaixell juntament amb el Donovan i amb el Jadon, però que resulta que no era una mercenària, sinó que era un agent al servei dels serfs. És a dir, els serfs l'havien enviat a buscar l'esfera. I van decidir fer, bàsicament es van trobar amics comuns i van decidir fer una mica colla
per veure què feien junts, ja que no semblava que fossin intencions malignes per cap de les dues parts. Durant aquest temps apareix el Jadon, i en Jadon segresta l'Aldara. Se l'emporta, ella aconsegueix alliberar del Jadon i l'Aldara es torna a reunir amb la colla quan aconsegueix escapar del Jadon. Tot i que no se'n desfà d'ell, simplement s'escapa. I aconsegueixen trobar-se i troben uns escrits a una cova, escrits per Torak o en nom de Torak, que parlen d'un oracle. I en aquell moment es descobreix que l'Aldara és un oracle, la seva màgia no ve només de la música, sinó que també té altres habilitats, i que Irori, la deïtat del Kiras, l'ha triat per alguna raó. Ella, gràcies a això, pot guiar els seus companys a sortir de la cova, arribar al poble on han d'arribar i comença a tenir també algunes petites premonicions o somnis del futur. Amb aquests nous poders, l'Aldara els guia fins al poble abandonat i allà es troben una barrera màgica que no els deixa entrar. En aquell moment, en Grook troba uns escrits d'un dels nans que hi ha allà. O sigui, un nan que ha aconseguit travessar la barrera, però amb un encanteri que més o menys ell havia fet, però el Grook el fa a la seva manera. És a dir, el Grook crea de zero, no de zero partint dels apunts d'aquest nan, un nou encanteri per tal d'obrir aquesta barrera. Gràcies a en Grook poden adentrar-se a dins d'aquest poble que ara estava rodejat per una barrera màgica. I entren juntament amb uns nans que els estan ajudant i tota la colla i la lluna. Aquest encanteri ara està apuntat al llibre de conjurs d'en Grook. Dins troben un monstre que és una espècie d'aranya intraplanar que està buscant a un dimoni que es diu Kasht. I quan veu el Grook li diu si ell és en Kasht, perquè l'olora. Per quina raó? Doncs perquè en Grook té un ull demoníac que no sap molt bé de quin dimoni pertany, simplement se'l va ficar el seu mestre quan va estar al límit de la vida i la mort durant la guerra a la que va viure, i ara sembla que sabem el propietari d'aquest ull, i és un dimoni que ja ha anat sortint, que és en Berezen, i que també m'he oblidat dir-ho abans, però ho dic ara, li faltava un ull. També al poble troben amb molta gent agonitzant, gent que està al límit de la mort i que sembla ser que ho han fet per tal de portar de nou el poder de Zonkuton, ja que Zonkuton, recordem, funciona amb patiment, i què més patiment que et torturin, no? Llavors, com els manté vius, però agonitzant. El que fa la colla és tenir una mica de pietat amb aquesta gent i els mata, donant-los el descans. La Seithir hi ha un moment que desapareix perquè s'enfronta al monstre ella sola i torna a aparèixer més tard perquè s'ha escapat del dimoni. I llavors torna a reunir-se amb la colla. Hi ha un moment que l'Aldara té una visió metafòrica del futur en el que veu coses bastant pertorbadores. Veu a totes les persones que coneix mortes, apilades, i a sobre la pila un monstre que li està arrencant les ales en Narsok i que sembla no poder reconèixer, no acaba de veure quina cara té tot i que s'esforça. I, mirant tota l'escena, hi ha un dimoni, que és en Berezen de nou, en Berezen Kasht, que sembla responsable de l'escena, tot i que diu, segons les seves paraules, que no ha anat com ell esperava que anés. De sobte, un segon dimoni, que coneixem després com a Boroth Kasht, irromp la visió, dient-li a l'Aldara que el busqui, que el poden aturar. Sembla ser el germà del Berezen. I bé, després d'això, l'Aldara explica aquesta visió, però sense saber què fer, segueixen endavant, perquè no tenen res a fer, cap altra alternativa. I bé, així, en aquesta situació, és a dir, amb l'armadura del Narsok destruïda, l'Aldara ferida, en Grook amb pocs encanteris, i la Seithir que acaba de tornar, es dirigeixen cap a la torre on està Arnisius, per fi, després de, per nosaltres, un any d'aventures. Tal com entren a l'habitació, en Grook, fent servir precisament el seu ull demoníac, pot veure que algú els està mirant. L'està mirant algú des de l'altre costat d'un mirall màgic que hi ha en aquesta habitació. En Boroth els està mirant des de l'altre costat del mirall. En el moment que en Boroth s'adona que l'està mirant com s'espanta, l'encanteri desapareix. Però abans de que puguin fer res, investigar aquest mirall, veuen, al centre de la sala, l'objecte que han estat buscant des de fa tant de temps, l'esfera de la vida i la mort, que està ficada allà al mig. Quan estan allà, en aquesta situació, l'Arnisius irromp a l'estància i comença a parlar amb ells, i els hi exposa la situació d'una forma que potser no era la que ells esperaven. Bé, a part d'això, també té nens sota control, que estan també moribunds, com els que hem vist a fora, però aquests estan com controlats per una espècie de màgia maligna que els fa ser els seus servents. Segons l'Arnisius, el seu punt de vista és diferent que el de la colla. Ell creu que canviar de déu, que és el que ha fet, era una decisió correcta. Ell ha canviat de deïtat, ha deixat Irori per fer-se devot de Zonkuton.
una deïtat que li ha donat molt més poder. Tot i ser maligna, ha aconseguit el que volia, que era protegir l'esfera, fins al moment, fins abans que ells arribessin. Els diu que només ells han pogut saber on estava amagat, i que ells són els que han exposat la situació de l'esfera, el lloc on l'esfera s'amaga. Els explica també que Stein ja en té dues d'esferes, que si la colla s'emporta l'esfera d'on està, la ficaran en perill. Així que el que haurien de fer és tornar per on han vingut, que el seu viatge no ha servit de res, que agafin, girin cua i marxin a casa. L'Eldar dubta, els altres s'ho pensen. En Narsok no dubta gens. Creu que el Dionysius no té raó i que creu que els cels protegiran molt millor l'esfera, decideix curar els nens, fent-los sortir de l'encanteri i descobrint que el cos de l'Ernicius amb el que estaven parlant realment era una carcassa buida i ell no hi era allà, sinó que allò era només el seu cos i la seva ànima estava a un altre lloc. I apareix un devorador d'ànimes, que bàsicament és un monstre que té ànimes a dins, en aquest cas té la de l'Ernicius, i des de dins l'Ernicius estava controlant tant els nens com el seu cos fals. Lluiten contra ell, i sembla un enemic bastant poderós, però més o menys el van aguantar. Però en aquell moment també apareix en Jadon, per la finestra, trencant el finestral, i amb la intenció, bàsicament, de segrestar l'Eldar. Però el que es troba allà el sorprèn tant que es queda parat, no sap què fer. Ell ha entrat amb un hipògrif, per cert. Un hipògrif que la lluna aprofitarà, perquè en aquell moment de distracció agafa l'esfera i decideix que el que ha de fer és agafar l'esfera i marxar a les terres èlfiques amb l'esfera. Així que corre a l'hipògrif i marxa volant. Què passa? En Grug no se'n refia ni un pèl de la col·lega aquesta, i a més no és el que ell volia, perquè el Grug el que vol és arribar a un pacte entre tots, o això almenys és el que a mi em sembla, i decideix llançar-se un encanteri, que és l'encanteri de volar, va darrere de la lluna fent un puto combat èpic a l'aire, que està molt guap. Acaben lluitant, destruint acaben matant l'hipògrif, la lluna cau, ell li agafa l'esfera, i llavors en aquest moment la lluna no mor ni l'ataca al Grug, sinó que el Grug té l'esfera i pot decidir què fa. Pot decidir tornar al combat o pot decidir pirar-se a ser puta casa amb l'esfera i entregar-li al seu governador, el qual era la seva missió. Però en Grug decideix, sense que els seus companys sàpiguen realment el sacrifici que està fent, tornar a lluitar amb ells per derrotar el monstre junts. Tornen a lluitar, però en aquesta lluita la Seithir, l'ànima de la Seithir, és absorbida pel devorador. El devorador li xucla l'ànima, deixant el seu cos inerte i el seu cos cau, fent semblar, des del punt de vista de tots els altres membres del grup, que ha mort, però en realitat la seva ànima està dins del cos del devorador, que competeix pel poder amb el bisbe Ernicius. Què passa? Que de nou, no sé com, la Seithir treu un pit natural i la seva ànima és alliberada sense ser destruïda i surt d'aquell cos. Però el cos que va no és el seu, sinó que va al cos del seu company animal, en Sabre. Així que l'ànima de la Seithir està convertint espai amb el seu company animal, que és una pantera. Una cosa que els altres no veuen en el primer moment. Un cop derrotat, acaben derrotant el monstre, tots molt ratllats, perquè no saben molt bé què ha passat amb la Seithir, o sigui, comencen a adonar-se que el Sabre fa coses rares i comencen a intuir que la Seithir està dins del cos del Sabre, no acaben de saber com, i llavors la Seithir, com pot llançar encanteris, fa servir l'encanteri de canviar de forma sobre ella mateixa per transformar-se en ella mateixa, tot i que el seu cos sigui el del Sabre. Llavors pot parlar i pot comunicar-se, explicar el que ha passat, però no passen gaires segons, fins que apareix un núvol negre, del núvol surt en Ron Wanderhook. Bé, el Ron Wanderhook, molt amablement, els diu: doneu-me l'esfera. Ells s'hi neguen. És molt més poderós que ells. Els comença a reduir, els hi treu l'esfera relativament fàcil, i vol marxar, i comença a teletransportar-se. Això genera un atac d'oportunitat que la Seithir aprofita i treu, com no, un puto bit natural, tallant-li l'encanteri i fent que no es pugui teletransportar. Després, la Seithir llença una bola de foc, vol detenir, o sigui, ja tenien l'esfera i està a punt d'arribar l'enemic final i els hi pren de les mans quan ja ho tenien aconseguit, i bé, el que passa és que fa mal a tothom, inclòs els seus companys. En Ron Wanderhook, veient que no pot marxar, agafa la persona, la primera que veu, la que té més a prop, i fa servir un encanteri molt poderós, un encanteri que mata a l'instant a l'Eldar. L'Eldar cau morta i la Seithir entra en xoc. La Seithir, quan entra en xoc, això ha passat diverses vegades durant la campanya, ha de tirar un dau de 100 i li poden passar diferents coses. El que passa en aquest cas és que llença un raig molt poderós. Però aquest raig, per desgràcia, no impacta Stein, sinó que impacta el Grug, el seu company, qui ja ferit mor. Ron Wanderhook, després d'això, aconsegueix escapar.
i a la Seithi se li acaba el poder de l'encanteri i es torna a convertir en una pantera. I llavors tenim el Narsok, rodejat de dos dels seus companys morts i una tercera convertida en animal i sense l'esfera. En aquesta situació és com acaba la temporada 2. La Seithi i en Narsok enterren els seus dos companys morts i el Narsok, havent fallat la missió i veient caure els dos amics, marxa a informar primer els pares del grup i després a Terres Sèlfiques. Els pares del grup estan a Terra Gris i un cop donada la tròxica informació li diuen que es quedi el llibre d'encanteris del grup, que pot ser útil, ja que hi ha l'encanteri aquest de trencar la barrera. Es troba també amb sa germana, la Rela, i visita un temple abandonat i troba un portal que serà obert un any més tard. Però si voleu saber més, mireu-vos el one-shot llegat que teniu al canal. La Seithi, per la seva banda, té un viatge interior en el que recorda moments del seu passat i acaba recuperant el seu cos després de molt de temps vagant pel bosc. Però això també, si voleu saber-ne més, mireu el one-shot Instinct que està al canal. En Kiras, qui ha estat santificant cementiris, mireu també el one-shot Bassals Infectes que vam fer amb Rulets. Bé, arriba a refugi l'Arnisius unes hores o un dia més tard. I allà es troba amb la tomba de l'Aldara i en Gruc. Amb el diamant que li van donar, ha de triar a qui reviure. I tria tornar a la vida a l'Aldara, la seva amiga, realment. Tots dos, Kiras i Aldara, viatgen molt a l'est, al desert. Però, de nou, si voleu saber-ne més, mireu el one-shot Visions, que està també pujat a YouTube. Allà, en aquest one-shot, l'Aldara s'adona del que vol dir tenir els poders d'oracle, també de que el Narsok està viu i de que la Seithi deu seguir el bosc. També comença a tenir visions on descobreix també diverses coses bastant rellevants. Com, per exemple, que Ron Wanderhook no li ha donat la seva esfera a Bail Borstein després de robar-lis, que la Luteus Miner ha fet tractes amb en Donovan, el qual és una mica sorprenent, i que han entregat a Bail Borstein una esfera falsa. Hi ha conflictes entre tots ells i no són un bàndol unificat, i l'Aldara ara té aquesta informació que potser només té ella, com una mena d'espionatge. I bé, així arribem a l'inici de la temporada 3. Un any més tard, de la mort d'en Gruc, la Seithi desapareguda, en Narsok a les Terres Sèlfiques i l'Aldara vagant pel món. I bé, en Narsok estarà a les Terres Sèlfiques a l'inici d'aquesta campanya, o sigui, d'aquesta part de la campanya de la temporada 3, i el primer capítol que veurem serà, evidentment, el retrobament de l'Aldara amb el Narsok. I també coneixerem en Kuro, el nou personatge d'en Fran, ja que en Gruc va morir, per desgràcia. I bé, això és tot. No us oblideu de subscriure-us, fer likes i totes aquestes coses, i us espero el dia 3, temporada 3 d'Enrolats. Que per cert, la Núria està fent dibuixos nous per tots els personatges, així que no crec que pel dia 3 estiguin, però o sigui, segurament no farem ni intro, però hi haurà intro nova, dibuixos nous, estarà tot molt guapo segur si ho fa la Núria, i us espero allà.